ben ferms aquí, amb en Jordi Ventura, que també se li en va... I deixa't el bol sortir al mig de la taula. Sí, home, sí. Jair, quan vulguis, anem amb l'arqueologia folclòrica. La cova d'en Pau. De quin Pau? La cova d'en Pau, sabeu on és? No. Doncs està a Hostalric i és una de les 7 portes de l'infern que hi ha a Catalunya. Ja ¿Qué tal? ¿En la misma riera por el Calisay o...? La de Barcelona, sí. La de Barcelona jo l'he vist, la porta de l'infern. Sí, Està allà sí. darrere Correus. Aplastada. Perquè... No, de veritat, Però per allà no viu Antoni Soler? Sí, però més cap a la platja. Ah, d'acord. Atenció, perquè potser ens trobem davant del substitut d'en Ramonet d'Altafulla, del qual he investigat molt i no hi ha més històries. No, Ho sento. escolta, l'altre dia ens van venir a veure d'Altafulla, que estaven Sí. encantats amb el descobriment d'aquest personatge que gent del lloc mateix d'Altafulla desconeixia. Home, és normal. I ara s'hi estan retrobant i que hi ha molts nens que neixen ara a Altafulla i de nom els hi posen Ramonet Sí, senyor. Sí, mira, tots aquests es diuen Ramonet. No, Ramonet, però Ramonet d'Altafulla. Tot junt, Després el cognom. La pintura. Doncs, no, Però tot junt i Altafulla. sense apòstrof ni res. Ramonet Altafulla. Com si fos un nom de Twitter, això que tot exacte. s'ajunta, que no saps què és el nom i què és el cognom ni res, doncs tira, home. Ah, exacte. Doncs el substitut d'en Ramonet d'Altafulla és en Pau d'Hostalric. No, yo soy Ángel. No, ja ho... Cuelga, Ángel, por el amor de Dios, que es que te va a llegar una factura que te van a temblar las orejas. Mireu la història. En Pau d'Hostalric va heretar una gran fortuna, però no se la podia quedar perquè no tenia les escritures i s'ho quedava l'Estat. Una cosa molt típica dels catalans. Tens de tot, però tocar d'algú altre. Normalment a Espanya. Normalment l'Estat. Sí. Què va fer en Pau davant d'aquesta injustícia? Què? Cony, fer un pacte amb el diable. Ben fet. El diable, queda amb en Pau, se l'emporta a l'infern per l'entrada aquella que hem dit. Per què el porta a l'infern? No és gratuït. És perquè allà està el notari que li havia amagat les escriptures. Ara, que tenen aquell departament de notaria i tot allò. Exacte. I havia mort i estava passant l'eternitat a l'infern. No, ara que s'ha de fer la declaració i tot això, molt millor que la feu amb el gestor del diable, Sí, que és senyor. molt més barat. Sí, senyor. Econòmicament, després li has de donar Sí. l'ànima, però per la resta és molt més Però de preu. tornen, d'entrada et tornen. Sempre tornen. Sí. Després ja t'ho retallaran per una altra banda. El gestor del diable. Sí, crec que té el bufet a diagonal, eh? S'ha fet un silenci incòmode que no hem sí. sapigut resoldre. En fi. Total, es troba el notari. I el diable el porta en Pau davant del notari i li diu, aquest és el tio que t'ha robat les escriptures. Fight! I llavors en Pau li fot una pallissa terrible i el tio li dona les escriptures. Clar que sí. En Pau què fa? Doncs a canvi li dona la seva ànima immortal al diable i el diable li diu, bueno, tu mateix ja saps on és la sortida. I se'n va. Adéu. És una cosa que no ha passat mai a la literatura, eh? No. El deixa allà. Però com es mateix resol una escena d'aquesta manera? El personatge se'n va. Se'n va, Sí. però bé, busca la sortida, però l'infern és molt llarg Clar. i molt ample i en Pau no troba la sortida. Total, que demana ajuda a les ànimes que hi ha allà presoneres i li diuen que demani ajuda al sant de qui fos devot. I en Pau és devot de... Exacte, Sant Jaume. Sant Jaume, Vicenç. Hola. No? Mira'l. Ja tenim aquí Sant Jaume. I ell diu, Sant Jaume, sisplau, treu-me d'aquí, i automàticament apareix el cordill de peregrí del sant. Sí. En Pau s'hi agafa i cap a dalt com la Mary Poppins. Però clar, què passa? Què? Que el tio apareix... No a Sant Jaume de Frontanyà. No. A Santiago de Compostela. Esclar, a veure... Clar. Estic posant nerviós. No, és que aquest també ho volia tot. Volia sortir de Clar. l'infern i a més volia sortir a la porta de casa, no? Doncs no. Una parada del metro, no? Que me la posin Santiago allà. de Compostela, que és on es veuen, és on està Sant Jaume normalment. I ha de tornar caminant a Catalunya amb les putes escriptures sota el braç. Imagineu quin viatge. De Santiago de Compostela allà, al segle XVII, vinga, anar caminant. Però havia de suar, havia Home, de tintes, devia escórrer. Horrorós. Le cortan el cuello, lo Sí. I tot després a canvi de la seva ànima, tot això, eh? I a més és un rotllo perquè està fent el camí de Santiago al revés. O sigui que Al trobes a revés. tothom de cara. Al revés. Rient-se'n de tu. ¿Dónde va, burro? va, Que va contra pringao, dirección. pringao. Que Pam, pam, pa pam. allà. Ja. Un petomen fort. Sí. Total, que pel camí viu innombrables aventures, a totes mata algun moro, segons he llegit, i arriba a Catalunya i veu que, passat? li han cardat les terres. No em diguis. No. Arriba, veu el tio que està fent allà de terratinent, li diu, escolti, aquestes terres són meves, miri, aquí tinc les escriptures, i el tio li respon, perdóneme, ¿lo puede decir en castellano? I en Pau d'Hostalric, què fa? Doncs li fot un tret a la cara i recupera les terres. Moraleja! Quina? Qui vol documents legals quan portes una pistola a sobre?